Comencem aquest ple extraordinari amb 2 punts de l'ordre del dia. El primer punt és la proposta d'acord d'aprovació dels estats de comptes anuals de l'exercici del pressupostari del 2018. El secretari té la paraula. Com cada any fem l'aprovació dels comptes generals del pressupost de l'exercici anterior. Comença l'expedient amb l'informe de secretaria, que és referent a la legislació aplicable i tot el procediment que requereix. El procediment és, primer se fa l'informe de secretaria, l'informe d'intervenció, comissió especial de comptes, se publica en el boletí oficial de la província i s'aprova pel ple de l'Ajuntament, de l'AMD. La providència de presidència, que sigui informada per la Comissió Especial de Comptes, l'informe d'intervenció, tota la legislació aplicable, el resultat pressupostari de l'exercici, drets reconeguts net, 788.600, hi ha un resultat pressupostari ajustado de 36.277,32, o sigui, els ingressos són superiors a les obligacions reconegudes netes. Després se fa un anàlisi de la gestió pressupostària de l'exercici en curs, el pressupost inicial, les modificacions i els exercicis tancats, el pendent de pagament i respecte al pressupost d'ingressos, també el pressupost inicial d'ingressos, les modificacions que s'hagin fet i el dret pendent de cobrament i el pendent de cobrament a fi de l'exercici amb l'exercici. El romanent de tesoreria és positiu de 65.184,25 i informo favorablement el compte general del 2018. El 17 de juliol de 2019 se constitueix la convocatòria de la Comissió Especial de Comptes. El Ramon Andreu és el president, actua la secretària interventora, assisteixen el senyor Joaquim Oltra, com vocal d'Esquerra Republicana a Cort Municipal, i el vocal del grup de polític convergent, Jordi Macarulla. També assisteix el senyor Jordi Viñallonga, que és l'assessor de l'entitat en matèria pressupostària i comptable. El senyor Viñallonga explica el detall de les partides, les modificacions pressupostàries que es van incorporar per pla ocupacional de la Diputació de Barcelona. Després el capítol 2, referent a la partida de manteniment i elements de mobilitat. Aquí el senyor Macarulla va preguntar què és el que s'imputava, és la despesa de manteniment de les pilones. Després, referent a la partida de d'altres despeses, intentem reduir-la cada vegada més, cada exercici pressupostari més. Referent a les inversions, ja es va aprovar per un ple el canvi de destí de la inversió Pont de la Via Verda per servei públic i del camí antic de Sant Cugat per inversió en millora d'espai públic, equipament, projectes estadístics, obra convidació enamorats, immobiliari d'oficina i cadires. En quant al romanent de tesoreria d'aquest exercici és positiu, de 65.000, i no hi ha cap factura a aplicar a aquest exercici. Hi ha un pendent de pagament al final de l'exercici del pressupost corrent de 109.649. Aquest pendent de pagament es deu a que les subvencions de la Diputació es van demanar el 2018 però s'han rebut el 2019. Entonces no podien fer front a la despesa del pagament de l'exercici. Hi ha un pendent de cobrament de 182.000 i que és la quantitat que l'Ajuntament de Cerdanyola deu a l'AMD a Terrà. I després s'ha signat amb el Banc de Sabadell una pòlissa de crèdit per import de 110.000. Els exercicis anteriors van ser de 140.000, per aquest any 110.000. I després el senyor Macarulla va preguntar sobre el pendent de cobrament, sobre l'estimació de la cobrabilitat dubtosa, se'n recorda?
hi ha un percentatge que s'aplica a cada exercici i fins que és un 100% que ja se dona per incobrable. Els estats de comptes i aquest dictamen se publica en el butlletí oficial de la província per 15 dies hàbils més 8 més, perquè les persones interessades puguin formular objeccions i observacions. No s'ha presentat cap al·legació, la proposta d'acord del ple seria aprovar els estats i comptes anuals de l'exercici pressupostari 2018 i se farà tramesa a la Sindicatura de Comptes. Cada any sortim a la memòria de la Sindicatura de Comptes, cada any, que ho fem en termini. Surt a cada any la memòria de tots els ajuntaments i EMDs que ho fan en termini i els que no la fan. Nosaltres sortim cada any. I també això és important per cobrar les subvencions de la Generalitat. Ara sortirà el PUOS i referent a les subvencions de la Generalitat les poden retenir si no està enviada la documentació comptable en termini. Bé, gràcies secretària per tota la feina i per l'exposició. Paraules d'aquest punt? Doncs Jordi. Hola, sí. Bé, nosaltres hem expressat sempre la nostra, no voldria dir poder disconformitat, però sí no total conformitat amb podríem dir-ne amb els gastos que es fan amb el pressupost de l'EMD. Ara, una vegada podríem dir-ne expressada aquesta disconformitat, el que sí està clar és que també el tema d'estat de comptes és correcte. O sigui, el que no estiguem d'acord amb el que es gasti no vol dir que no sigui correcte que es gasti. Vull dir, el tema d'estat de comptes no està correcte. No volia que el que deia, no volia que el que estava dient m'impressionés tant. I els dubtes que tenia doncs amb en Jordi Vinyallonga el 17 de juliol se'n van aturar, el qual vol dir que en aquest moment doncs, com a convergents estarem d'acord amb la presentació dels comptes. Molt bé, alguna paraula més? Doncs passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Doncs s'aprova amb els vots en contra d'Esquerra Republicana i els vots a favor de Junts per Bellaterra i Convergents. Passem al segon punt de l'ordre del dia, que és la ratificació del decret de presidència número 55 del 2019 d'acord d'adjudicació de la contractació administrativa de la concessió del bar del Centre Cívic del Turó de Sant Pau. Per exposar el punt té la paraula en Guillem. Hola. Bé, en base a el que es va aprovar en l'altre ple de la licitació del bar del Turó, es va reunir la mesa de concertació a 27 d'agost amb la secretària, l'arquitecte i els representants de la mesa. Es va procedir a obrir els sobres. Només hi va haver un licitador. Per tant, aquest licitador es va fer la comprovació de que complia els mínims exigits a les bases i es va procedir a tancar la mesa de concertació. Bé, paraules. Jordi. Sí, quan ja vam expressar en l'anterior ple precisament que les condicions ens havien semblat potser no tot el correctes que haurien de ser, perquè alguna de les persones veiés certes possibilitats de no solament compensar els gastos o de
despeses que tenia, sinó inclús de poder-hi tenir alguna de benefici. Efectivament, això ha quedat demostrat amb la banca, per dir-ho així, de licitadors que veig que hi ha hagut, que n'hagi hagut un, vol dir que poca gent ha vist que el tema podia ser interessant, no? Perquè si no n'hi haguessin hagut més, lògicament. Bé, el temps ho dirà, però des d'aquí volem seguir presentant la nostra queixa de que les condicions de licitació entenem que no eren les més correctes perquè realment allò sigui perquè pugui funcionar i donar realment a tots els persones, bàsicament de Sant Pau, els hi pugui donar la satisfacció que tindria de donar. O sigui, simplement deixar una constància de que realment la prova de que hi hagi un sol licitador una mica ens feia donar la raó del que ens havíem queixat en l'anterior ple. Alguna paraula més? Doncs passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Doncs s'aprova amb els vots a favor de Gent per Vall de Terra, l'abstenció de Convergents i Esquerra Republicana. Doncs és un ple extraordinari, aixequem la sessió i bona tarda a tothom.